Investigadors i investigadores de la Universitat Jaume I de Castelló, la Universitat de Saragossa i l'Institut de Tecnologia Química de la Universitat Politècnica de València, CSIC, han desenvolupat i patentat un nou procediment de producció eficient, emmagatzematge i transport segur d'hidrogen per al seu ús en cel·les combustible mitjançant l'ús de reactius químics. L'hidrogen és un combustible que és molt atractiu per dos motius fonamentals. El primer d'ells és que amb una xicoteta quantitat d'hidrogen podem produir una gran quantitat d'energia. I la segona és que representa una energia neta. És una energia que quan estem obtenint o l'estem utilitzant de forma elèctrica no genera cap subproducte. En canvi, la gasolina o el dièsel generen diòxid de carboni. Malgrat això, encara existeixen alguns inconvenients que han impedit la implantació de l'anomenada economia de l'hidrogen. El primer és que aquest gas no es troba en l'escorça terrestre i ha de produir-se en un procés que no sol ser sostenible. El repte seria l'obtenció a partir d'energies alternatives com ara la solar o l'eòlica. I el segon és la naturalesa inflamable i la necessitat de transportar-lo de forma comprimida amb els perills que se'n deriven. Hem desenvolupat un sistema que ens permet hidrogenar i deshidrogenar aquest líquid orgànic de manera que estem emmagatzemant el gas en forma de líquid. Això té moltíssims avantatges, ja que ens permet evitar la perillositat de l'hidrogen, que és un gas molt menut i molt inflamable. Convertir-lo en un líquid i d'aquest mode deixa de ser perillós. La tecnologia es basa en la utilització dels denominats líquids orgànics portadors d'hidrogen. L'equip investigador ha estudiat diferents d'aquests líquids fins a assolir un nou sistema d'emmagatzematge d'hidrogen basat en una reacció química d'acoblament entre un hidrosilà i un alcohol, catalitzada per un compost de ruteni suportat en grafè. Entre els avantatges hi ha que el sistema és reversible i permet emmagatzemar i generar hidrogen en funció de la demanda. S'adapta a sistemes de generació i ocupació d'energia no estàtics, com els automòbils, pot transportar-se amb la infraestructura actual i l'ús del silà-alcohol com a líquid orgànic portador d'hidrogen permet treballar a baixes temperatures, eludint problemes de seguretat en emmagatzemar l'hidrogen. Hem aconseguit el procés de deshidrogenació del líquid orgànic fer-lo a baixes temperatures. La tecnologia que hi havia fins ara requeria temperatures superiors a 200 graus per a deshidrogenar aquests líquids. Nosaltres hem desenvolupat un sistema que ens permet obtenir l'hidrogen a baixes temperatures, inclús per debaix de zero. Aquest nou procediment es dirigeix a la indústria de producció d'energia, específicament aquella que explota fonts d'energia renovables lliures d'emissions contaminants i d'efecte hivernacle. En concret, és aplicable en companyies dedicades a la producció i comercialització de solucions per a l'emmagatzematge i transport d'hidrogen com a vector energètic basades en l'ús de líquids orgànics portadors d'hidrogen. Aquesta patent seria sobretot interessant en aquells sectors que requereixen de la producció d'energia però desconnectat del que és la xarxa elèctrica. Un sector prioritari jo penso que podria ser el sector automobilístic. Actualment hi ha grans marques que tenen aquests cotxes que els anomenen cotxes d'hidrogen. L'alternativa que presentem així seria substituir aquesta forma d'hidrogen en forma de gas en forma de líquid. Això ens permetria tindre la mateixa utilització dels cotxes d'hidrogen i aniríem d'una forma molt més segura. Posteriorment, aquest líquid orgànic caldria també reomplir-lo i podríem utilitzar la mateixa infraestructura actual que estem utilitzant per a la gasolina, però per al líquid orgànic.